Un nàstic protagonista al terreny de joc i que realitzi un futbol de combinació efectiu. Són algunes de les idees que el nou entrenador Xavi Bartolo ha deixat entreveure del nou nàstic que està per vindre, amb l'objectiu de retornar al club al futbol professional i de trencar la dinàmica negativa dels darrers 3 anys. Tot plegat amb una plantilla en procés de construcció que segura serà molt diferent a la de l'any passat. Jo crec que ara estem a la fase més important del que serà tota la temporada, que és confeccionar una plantilla que sigui suficientment competitiva per lluitar pels objectius que ens hem marcat. L'equip canviarà moltíssim. Baixa de categoria, molta gent acaba contracte i l'equip de la temporada que ve serà pràcticament nou. Hi haurà incorporacions de moltíssims jugadors bons de la categoria del que és la segona B, jugadors que han estat importants amb els seus equips. Un Xavi Bartolo que comença la seva quarta etapa al Nàstic després de militar com a jugador i com a integrant del cos tècnic gran en dues ocasions, l'últim cop fa 8 anys. Ara torna a la que va ser casa seva després de viure una situació molt diferent a Reus, tant en l'aspecte econòmic com en l'esportiu. El de l'any passat ens serveix com a experiències de gestió de vestidor, de gestió de situacions difícils, però que seran situacions que aquí no reproduiran. Aquí l'exigència esportiva serà més gran. Nosaltres estàvem en un projecte que amb la permanència era suficient perquè era el que era, però ara ens trobem en un projecte amb el que, tot i estar en una categoria menys, l'exigència és màxima. Després de l'anunci de l'adeu de Santi Coc i Manolo Martínez al cos tècnic, Bartolo no ha donat a conèixer quin formarà part de segona B, però ha assegurat que s'ha reduït passant de 6 a 4 integrants.